Ja dèiem que havíem tingut una creu, que en aquest cas és la derrota del Roquetes B, i una cara, que és la victòria del Sitges B, un partit, aquest Sitges-Montpedrós, duel entre dos sèniors B, que una miqueta va pel mateix cantó, és a dir, és un partit que més o menys va igualat, però sempre més o menys hi ha un equip per davant, en aquest cas, afortunadament, és el Sitges A, un Sitges que, això sí, arrenca amb la cinquena marxa. Hi ha un parcial de 9-0 que ja ens agradaria, tots els partits, coach, començar amb un 9-0 de parcial que et dona el coixí perquè després passi tot el que hagi de passar. Molt bé Martín Emde en aquesta arrencada de partit, on enxufava des de totes les maneres. Després és veritat que el Montpedrós anota de 3, té alguns jugadors experimentats que van saber seleccionar bé, i sobretot des de la línia de 3 el Montpedrós reacciona, un encert de 3 al qual li va donar continuïtat al propi Sitges. Va clavar 5 triples el Sitges B en el segon quart. Semblava el partit més o menys decidit, perquè el Sitges, malgrat aquestes ratxes, aquests miniparcials d'uns i altres, havia consolidat 14 punts d'avantatge, però noi, una mica el que dèiem, però intercanviant els papers. L'inici de l'últim quart és un 2-11 pel Montpa, i això fa que el conjunt del Baix Llobregat es quedi a només 5 punts. 54-49, afortunadament, quedaven 3 minuts per davant. En aquests 3 minuts, una altra vegada, piles posades, ja no anota cap altre punt el Montpedrós, i el Sitges segella la victòria i no dona opció, però tornar a guanyar és tornar-t'hi a posar. Sí, bueno, ho podem no? És el que parlàvem als partits anteriors. Primer, no? Estàs per baix i et fiques. En aquest moment sí que ve determinat també per al nivell de la plantilla, del Sitges, que té jugadors, no? O sigui, abans parlàvem de jugadors que porten molts anys jugant a bàsquet. Aquí tenim jugadors que han estat a Primera Catalana, a Eva, i llavors al final això també t'ha de donar aquest punt de tranquil·litat de saber com a entrenador que si es fica el partit una miqueta nervioset puguis tirar d'aquests jugadors i que al final es resolguin el partit, es fiquen a 5 i en els últims 4 minuts, com el que diu, el Sitges es fica el mono de treball i s'acaba el partit. Possiblement aquest tipus de partit al camp del Montpa, a l'igual, doncs, bueno, doncs sí, es queda allà, i no el treus. Però jugant a casa, que ho tens molt apamat, els aros, la pista, amb la tranquil·litat de saber que jugues a casa teva, bueno, doncs això dona un plus i acabes emportant-te un partit, per molt que hagis tingut un mini substitut. El Sitges B és co-líder d'aquest grup de territorial B, co-líder amb 10 victòries, només una derrota, està igual que el Bellvitge, i escolta, posats a veure segons quins marcadors, jo del que me n'alegro és que haguem, per exemple, tingut dos partits competits, no?, en una categoria que al final, i ho expliquem sempre, no deixa de ser l'última de bàsquet federat, per tant aquí et pots trobar des de jugadors molt, molt veterans, com deies ara, no?, que han jugat en categories superiors i que no volen potser tant de compromís, com amb joves fornades, no?, que van com a motos però que els falta encara molt de rodatge per fer, i després mescles perfectes que fan que a vegades en aquesta territorial B hi hagi equips que perfectament podrien competir en igualtat de condicions una o dues categories per sobre, o al revés, que són quatre amics, no?, que s'hi posen. Correcte. Sí, sí, sí. Es donen les dues casuístiques, i a lo millor les dues casuístiques en un moment de la temporada poden trobar aquest ritme competitiu que poden aconseguir guanyar partits, però en aquest cas el Sitges ha trobat una bona fornada de joves i de veterans i els hi dona per poder competir superbé. Molt bé, posats a escollir jornada per centrar-nos en la territorial B, m'agrada que siguin dos partits competits, encara que vam estar a punt de tenir dues victòries dels nostres.